Figures tan cèlebres de l'art com Rembrandt, Goya, Picasso, Max Ernst, Dalí, Chillida o Le Corbusier van realitzar obres sota la tècnica del gravat. Aquesta permetia la reproducció i, per tant, l'art podia arribar a més mans. Aquest ha estat el cas d'aquestes obres que a poc han arribat a les mans d'Antoni Gelong Viladegut, un lleidatà resident a París que en només 15 anys s'ha convertit en un col·leccionista privilegiat que actualment compta amb un fons de més de 300 obres, de les quals 110 es poden veure a la mostra. La veritat és que jo vaig començar comprant gravats per decorar casa meva. Acabada de decorar les parets, llavors tu dius, si ara continuem comprant-ho, ho hem de fer amb algun sentit. I això ho he fet aconsellat. Un col·leccionista comença comprant el que li agrada i acaba comprant el que li agrada al galerista, normalment. Però ja està bé, perquè has de sentir-te aconsellat. El gravat és la tècnica artística més democràtica, perquè és a la qual més gent pot accedir. La permanència del gravat, obres de la col·lecció Gelong Viladegut, fa un recorregut cronològic per la història de l'art occidental des del segle XV fins a l'actualitat. En la seva aposta de divulgació, el museu també ha organitzat un taller per a escolars que descobreix tots els secrets d'aquest antic mètode de reproducció. Un senyal més de que les col·leccions privades també tenen un interès especial per al Morera. L'obligació, quasi diria jo, del museu de no només mostrar les seves col·leccions, sinó aquelles altres col·leccions privades d'interès que es trobin al nostre abast, per tant, d'anar enriquint el que és un patrimoni col·lectiu, si més no des del punt de vista dels continguts, i que en pugui fruir tota la ciutadania en la seva màxima expressió. Les obres es poden veure fins al proper 12 de setembre al Museu d'Art Jaume Morera de Lleida.